El de Palmanyola és avui l'únic centre de salut de Mallorca en què no hi ha cap metge. Així ho ha assegurat avui l'IBE Salut. Les urgències són derivades a Bunyola i Santa Maria. Mentrestant, als darrers 15 pacients que avui tenien cita, se'ls ha donat hora per un altre dia. Perds feina, perds esteu tens, perds... res, jo, que no és res greu. El conseller de Salut, Martí Sansaloni, ha afirmat que la resta de centres de salut ja han recuperat la normalitat. Els problemes, explica, es deuen a un error en el sistema informàtic nou de gestió de recursos humans. Un bloqueig administratiu perquè ens ha fallat una eina informàtica que fa poc més d'un mes que estava en funcionament. Havia passat totes les proves, però no ha superat aquest test d'estrès. Des del sindicat mèdic asseguren que una mitja dotzena de centres, principalment de la part forana, s'han vist afectats. Per demà han convocat concentracions davant tots els centres de Mallorca. Esto ha supuesto que haya habido ausencias, esto ha supuesto que haya habido, digamos, agendas que no se han cubierto, esto ha supuesto pues que todo esto, digamos, se han rederivado la asistencia de un centro a otro. Afecta la calidad asistencial, la continuïtat assistencial. Un dels que hi va tenir manca de personal va ser aquest, del Port d'Alcúdia. També el de Muro, que durant el capvespre va haver de tancar l'àrea d'urgències i derivar els pacients a Sa Pobla. Avui, allà, tot funcionava ja amb normalitat. De les 5 a la 9 apareixia que no hi havia metge, però a les 7 demà ja va estar resolt. El govern assegura que és un cas puntual i que demà totes les unitats bàsiques tindran cobertura de metge.